Benvinguts, benvingudes a aquesta xerrada informativa dirigida a tots aquelles que heu superat el procés d'estabilització, bé mitjançant el concurs de mèrits o bé aprovant les oposicions. El motiu d'aquesta xerrada és justament el que diu la pantalla. I ara què? Que és la pregunta repetitiva que ens heu fet arribar mitjançant els whatsapps o els correus electrònics. Intentarem ajudar-vos i resoldre tots els dubtes que ens heu fet arribar. Bé, ja soc funcionari. Ens trobem en dos escenaris. Els funcionaris que ja són funcionaris de carrera des de l'1 de setembre de 2023 mitjançant el concurs de mèrits i els que seran funcionaris de carrera a partir de l'1 del 25, que prèviament haureu de passar un període de pràctiques, que començarà a l'1 del 9 del 2024. Una vegada hem explicat aquesta petita diferència entre funcionaris en pràctiques i funcionaris de carrera per concurs de mèrits, tots vosaltres us trobeu en la mateixa situació. Sou funcionaris en expectativa de destí. Per què? Perquè teniu un destí provisional. Aquest destí provisional s'ha d'assolir mitjançant les adjudicacions provisionals. Per tal de poder tenir una plaça definitiva, tots vosaltres heu de participar en el concurs de trasllats, que és la forma mitjançant deixareu de ser funcionaris en expectativa per convertir-vos en funcionaris definitius, que vol dir que tinc una plaça en propietat. Una vegada que un és funcionari definitiu, després pot continuar canviant el seu destí, bé mitjançant comissió de serveis o bé mitjançant concurs de trasllats. Abans de continuar, volíem fer un incís respecte als companys que han aprovat oposicions o han accedit mitjançant concurs de mèrits aquí a Catalunya i volen tornar a una altra comunitat. Bé, per poder concursar a una altra comunitat autònoma diferent de aquella on heu obtingut la plaça provisional, heu de tenir primer un destí definitiu en Catalunya. Una vegada tingueu aquesta plaça definitiva, aquest destí definitiu mitjançant el concurs de trasllats, ja podreu participar en el següent concurs de trasllats per tal de demanar una altra comunitat autònoma. Però insistim, el primer destí definitiu ha de ser aquí a Catalunya. Una vegada que ja tingueu destí definitiu o plaça definitiva, podreu participar en el següent concurs de trasllats per tal de moure-us allà on vulgueu. Continuem. Bé, el primer que tenim imminent serà el nomenament de funcionaris en pràctiques de totes aquelles persones que van superar el procés d'oposicions. Aquesta data de possessió serà a 1 de setembre de 2024. Una vegada superada la fase de pràctiques, ja tots els que heu passat aquest procés sereu funcionaris de carrera en expectativa de destí. Volvíem a insistir, sereu funcionaris provisional, perquè encara no teniu un destí. Això vol dir que esteu obligats a participar en les adjudicacions provisionals, que parlarem una mica més a la següent pantalla. I també en tots els concursos de trasllats, en la pantalla número 3. I això serà així fins que obtingueu un destí definitiu. El funcionari definitiu és aquell que té una plaça definitiva, una plaça en propietat. I això només s'aconsegueix mitjançant concurs de trasllats.
Aquesta plaça, una vegada obtinguda, no és per tota la vida. Un pot canviar. Aleshores, si un per circumstàncies vol demanar una comissió de serveis perquè aquell destí vol provar una cosa nova, pot fer-lo mitjançant les adjudicacions provisionals. Aquí és on es demanen les comissions de servei per anar a un altre centre, però tu no perds la teva plaça, estàs treballant en un altre centre i conserves la teva definitiva en el centre on vas obtingut la plaça per concurs de trasllat. I també, voluntàriament, si vols canviar la teva plaça definitiva, podràs participar voluntàriament en el concurs de trasllats que celebra cada any. I això és el que haurien de fer els companys, companyes que volen tornar a la seva comunitat d'origen o a una altra comunitat. Una vegada tinguin el destí definitiu a Catalunya, en el proper concurs de trasllats podran participar voluntàriament al concurs e intentar obtenir un destí en una altra comunitat. Les adjudicacions provisionals. L'objectiu d'aquest procediment és aconseguir un destí provisional per al següent curs. Per tant, tots vosaltres, tant els que veniu per concurs de mèrits com els funcionaris que heu aprovat les oposicions, les darreres, heu de participar obligatòriament en les adjudicacions de destinació provisionals. Aquestes adjudicacions, la convocatòria es sol publicar el mes d'abril i la sol·licitud sol ser la primera quincena de maig. Quan es publiqui la convocatòria, com sempre, us informarem puntualment i també farem una xerrada per explicar-vos com s'ha de fer, què es pot demanar, totes les coses que creiem que heu de saber respecte a aquesta convocatòria. A la vegada, també heu de participar en el concurs de trasllats, ja insistim, fins a que tingueu una plaça definitiva, que és l'objectiu dels concursos de trasllats. Aquesta convocatòria, a diferència de l'anterior, només està adreçada a personal funcionari. I hi ha dues formes de participar, obligatòria o voluntària. La participació és obligatòria per tots aquells que no tenen una plaça en propietat, per tots aquells que sou funcionaris provisionals en expectativa de destí. I l'objectiu és que participeu obligatòriament amb el fi d'aconseguir una plaça definitiva. Quan un ja té una plaça en propietat, pot participar voluntàriament com a funcionari definitiu amb l'objectiu de canviar de destí dintre de la comunitat o a una altra comunitat. A Catalunya, aquest concurs de trasllat és bianual, es convoca cada 2 anys, a diferència de la resta de comunitats on se sol intercalar el cursillo autonòmic. Però aquí a Catalunya aquest concurset no el tenim. Per tant, cada 2 anys hi ha un concurs de trasllats general de l'Estat. Us comuniquem que el proper concurs de trasllats tindrà lloc aquesta tardor i tots vosaltres, tant els funcionaris que heu accedit per concurs de mèrits com els funcionaris que heu aprovat a posicions, estareu obligats a participar en aquest concurs de trasllat i en els subsectius fins que tingueu una plaça definitiva. Doncs bé, esperem que haver resolt tots els vostres dubtes i, com sempre, si voleu estar puntualment informats, ja sabeu que AMPE Catalunya és un sindicat que està a la vostra abast i que cuida molt els seus afiliats i us manté puntualment informat mitjançant WhatsApp, correu electrònic, Telegram, etc. Moltes gràcies per la vostra atenció i moltes felicitats a tots els que heu aconseguit entrar en el món del funcionariat.